Hola, bon dia famílies, com esteu? Ja ens trobem a la nostra segona setmana de confinament, avui és dilluns 23 de març i ens calen moltes idees i propostes per tal de passar aquests dies el millor que puguem. Mireu, avui us faig la següent proposta. Aneu a la web del Super3, una mà de contes. Dins d'aquests contes hi ha un lloc que diu col·leccions de contes. Cliqueu. Després de col·leccions de contes ens diu contes matemàtics i dins de contes matemàtics n'hi ha un que es diu El dibuix del rei. Jo us proposo que us mireu aquest conte i veureu que aquest conte està escenificat, està explicat, està fet amb material. Llavors, quin material fan servir? Fan servir un tàngram. Llavors, quina és la meva proposta? Doncs la meva proposta és molt senzilla, però crec que us pot agradar. Es tracta d'escenificar un conte amb material. No ha de ser un tàngram, pot ser qualsevol material que tingueu per casa. Ninotets petits, qualsevol cosa pot servir per representar un conte. Llavors el conte pot ser o bé un conte que tingueu a casa o que sapigueu, un conte que sapigueu, o bé un conte inventat. Llavors, si és inventar, doncs mira, podreu fer servir tot el material que vulgueu i fareu volar la imaginació, que això està molt i molt bé. I us deixo amb la Lídia, que avui us porta una proposta matemàtica, la mar de xula. Molt bé, ànims a tothom! Fantàstic, Eva, moltes gràcies. Mireu, el joc que us presento jo avui és un joc que tant l'Eva com jo tenim a la classe i que el fem servir a l'hora de jocs matemàtics i es diu Càlcul amb daus. És un joc molt senzill. Només necessitem una graella plena de números. Els més petitets podeu posar-hi números més petits. Els més grans, números més grans, perquè ja sabeu fer més operacions. Per fer aquest joc necessitem daus. Els més petitets podeu jugar amb 2 daus, els de cicle mitjà podeu jugar amb 3 i els de cicle superior ja podeu jugar amb 4 daus. Nosaltres, l'exemple que farem ara, el farem amb 3 daus, que són els que utilitzem nosaltres amb els nostres alumnes, que per cert us enviem una abraçada ben gran, i vaig explicar-vos com s'hi juga. Mireu, és tan senzill com que tirem els daus i que amb els daus que ens surtin fem combinacions de sumes, restes o multiplicacions per tal de trobar un número de la graella. En aquest cas podem fer 5 per 3, 15, més 4, 19. I amb el color que tingui assignat cada membre de la família, anem a dir, per exemple, el verd, busquem a veure si hi ha un número 19. Ens pot passar que no hi sigui, Mira, en aquest cas sí que hi és, perquè els números nosaltres els posem a l'atzar. Llavors, pinto el 19. Anem per un altre membre de la família que tindrà el color groc. Tirem els daus i ens surt 6 més 5, 11, més 2, 13. Busquem el número 13, doncs el 13 no m'ha sortit. Ah, sí, està aquí. Oh, i ara se m'ha trencat la punta. No passa res, nois. Coses del directe. Faré servir un altre color, el blau. Pintem el número 13 en blau. I l'objectiu del joc quin és? Doncs molt senzill, que anem omplint la graella de números amb molts colors. Guanyarà qui més números hagi pogut tapar. Esperem que us divertiu molt amb aquest joc. Fins aviat!